L'acord de, de treballar conjuntament en un pla director de, de la restauració del, del castell entenem que el patrimoni també és un element tractor, un element que fa que ens visiten més gent i que no només es visiten, sinó que aquells que, que aconseguin que vinguin doncs, pues, tinguen una al·licia més per a poder disfrutar en este, en este fantàstic paratge de, de, la Serra d'Espada. Per tant, jo crec que és un dia de col·laboració entre institucions, d'intentar marcar una forma de governar Eh, des, del, des del consens i aparcant diferències per a, per a unir-nos en els objectius comuns i a més pues, fer-ho en, en dos elements de primer ordre per a posicionar mena a, a ir en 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 l'espai que deu d'estar de ser un un referent turístic en, en la Serra d'Espada.